partir de ahora, gracias al uso del braille, de la lengua de signos en el caso de las personas sordas y de las nuevas tecnologías, permitirá que sea la propia persona con discapacidad la que lea por sí misma el contenido del testamento y no tenga que recurrirse a dos testigos. Se eliminarán la obligación de los dos testigos. Aquí tiene el pendrive. Perfecto. Estem a punt de fer un nou pas a favor de la igualtat de les persones. Amb l'aprovació d'aquest projecte de llei de modificació del llibre quart del Codi Civil de Catalunya per tal de poder garantir la igualtat de drets i la no discriminació de les persones amb discapacitat sensorial. Ha estat aprovat per 130 vots a favor, cap en contra i cap abstenció, és a dir, per unanimitat. Una petita intervenció en el nostre Codi Civil ens permet fer un gran pas, del tot necessari, del tot exigible, a favor de la igualtat i de la no discriminació de les persones amb discapacitat sensorial.